Melaíes, ¿cómo va el asunto? Si me permiteu, avui vaig a dir-vos pesadilles, perquè el vídeo d'avui, el combat de Halloween, no? Pues n'hi ha que fer un especial. Pesadilles, ¿cómo va el asunto? Com tots sabreu, l'altre dia va ser Halloween, i vaig decidir fer-li una broma terrorífica al meu amic Jimmy de nombre, que ja fa temps que no el veiem pel canal, no? Que ja fa temps que estava desaparegut en Vietnam i que no havia tornat. Per tant, li vaig dir que esta setmana vinguérem a casa i que gravaríem un vídeo de por, però no li vaig dir de què. I quan va vindre a casa, li vaig dir que anàvem a tocar al 666, al mismíssim Satanàs, a Lucifer, perquè mos ensenyen a fer galletes de xocolata o lo que siga. Lo que ell no sabia és que jo comptava amb l'ajuda d'un amic meu de tota la live, d'un companyer, d'un compinche, que anava a fer de Satanàs. De manera que li vaig canviar el seu nom d'usuari que tinc guardat en el meu mòbil per 666. I quan tocàvem el 666 no donaria senyal, però quan tocàvem el 666 que tenia guardat en el meu mòbil, tocàvem al meu amic, al meu compinche, i que Jimmy de nombre es farà un poquiu de caca en els pantalons. És que sóc un cabró. Jo estic cagat, i és un cagarrita. Ell m'havia dit antes que no està cagat i que no és un cagarrita, però bueno, això ho tindrem que veure. És tot un timo. Sí, sí, sí. No es veu una puta merda. Espera, ara. No, però... Tio, a veure... No existe. Pues sí, el 666 no és un número que existisca, com vas? No m'ha contestat ningú, xapat. Pues jo he vist vídeos que contesten a la gent. No sé què faran. Estàs fent un pedo? Informació gratuïta d'Orange. El número marcado no existe. Por favor, compruébelo y marque de nuevo. Ja lo hemos comprobado, señora. Envíale un mensatge de... No te deixa fer un mensatge de Déu? Un WhatsApp, no? M'envia, hola, Ludiver, mira, que te vas dir... Està dient que no existe. T'han timat en els vídeos i això? No, pot ser, tio. I no n'hi ha res més. A mi us han ficat la gravació. És que els tios tocaven moltíssim, tio. Sí? Sí. Moltes voltes? A mi m'has pegat un poquet. No ho he deixat ni de conya. Com que no, tio? Per què no? Perquè és la telefonia. La telefonia tiene tot el poder. No sé, no crec que vaig a dir-ho. Però jo ho he vist, tio. És que jo ho he vist. Me echo el lado esquerre a que ni de conya ho trobeu. Com heu vist, Jimmy de nombre no s'ho creuia. No n'hi ha manera que s'ho creguera perquè, òbviament, aquest número no existeix i el tio no s'ho creuia, estava fent d'estar gracietes, no? Estava molt còmodo. Però quan va passar lo següent, no va estar tan còmodo, no? No me jodas. Serà el 666. És puto 666? No, bueno. No, nina! What the fuck? Què estàs contant-me, tio? I... Què dius, tio, eh? No contesta res. Però està donant senyal, tio! Estic cagant-me damunt, eh? Què collons acaba de passar? Jo no entenc una merda. Però que no dona la puta senyal, tio! Ha tocat. I el bo que estarà cagant o algo. El tio encara feia gracietes, encara estava un poquiu cachondo, però ja estava dient, hòstia, així està passant algo que jo no controle, algo està passant així, per què dona senyal i antes no? Està passant coses estranyes, a veure si estem invocant les Satanàs de veritat. Això no pot ser, eh? Va, toca. Toca, seguix. Seguix tocant. Ole? No, no, no. Si tanques la llum, me'n vaig dir-me a casa. Información gratuita de hora. M'encanta sentir ixa veu. Ja, tio, m'encanta sentir ixa puta veu, tio. Vas tocar? Joder, merda de iPhone. Però és raro, perquè a tu no te ix. A tu no te ix ni senyal, tio. Molt raro, és veritat. Ja no feia ni gracietes ni hòsties, estava ja dient què passa així, vull saber una explicació de tot això, per què donava antes senyal i ara ja no dona, i el més fort sol les estava per començar. Home, tinc que dir que quan sona és una salvació, és una salvació. Però que és molt raro, perquè estava donant senyal, aquí estava tocant. Jo què sé, tio. Què cojones? Estic cagat. Hola? Hola? Estic putament trebuda, tio! Què cojones? Ara toca tu, cabrón! Ara toca tu!
Joder. Aparad un poquete, eh. Aparad un poquete. Ha habido un ruido súper raro. Joder, no. Ansé la llum, ansé la. Me caga el mundo. Ansé la puta llum, tío. Un poquito de seguridad. Mira mal que sobreixi un búnker. Vale, me compro seines que un vídeo. Que no ho sé, tío. Que no ho sé. Me ha cagat molt quan t'he sentit ixa veu. És que ha sigut una veueta super. És que es veu que la garra quan toques determinades voltes, tio. Eus? Ah, espera, què, què? Joder, és que feia un de merda. Bueno, pues dormir esta puta nit, eh? Es va cagar damunt, es va cagar damunt. Es que es va tirar hasta un pet i tot. Sol es va contestar un suspir i ells mos van cagar damunt. Però lo que ell no sabia és que anàvem a tindre una conversació en el mateix Satanàs. És que sóc un cabró, què voleu? Tres voltes més i a la quarta apaguem la llum, a veure si és la llum. Vale, em pareix bé. Ui, m'ha cagat molt des de la llum, eh? Una. Una. Tres. S'ha cansat de nosaltres. Ah, t'ha quedat la llum. A veure si t'ha quedat la llum, fem que vinca un poquet. Cuidado, és que ells n'ha cagat. Para. No l'agarres, no l'agarres. No l'agarres, per favor, no l'agarres. No me jodas. Sí? Hola. Qui és? Tio, estic... Sap qui eres? Què dius? Sap qui eres? Què dius? Jo sé quin eres. Què dius, tio? Com dius? No vaig a menjar, no vaig a menjar una puta merda, tio. Nene? No, tio, no. No tienes a ningú amagat així, no? Què collons? Mama. Hola. ¿Quién eres? ¡Las campanas! ¡Oh, mira! ¡No me jodas, tío! Este no es mi mamá. ¿Estás cerca? ¡Uy! ¡Se ha dicho muy cerca! ¡Y te ha dicho un chule, tío! La pregunta más importante, ¿quién eres? ¿Qué dices? ¿Qué dices? ¿Qué dices? Así la llum, tío, así la llum. Así la llum, tío. ¿Cómo está el programa en el último rato? ¿Pero quieres hacernos daño? ¿Lo has sentido, no? No. Sí, tío. Así ¿qué dios? No jodas, no, no, no jodas, no jodas. ¿Qué dios? No. ¿Ha colgado? ¿Ha colgado? No. ¡Oh! ¡No, no, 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 no! ¿El Jimeno? ¿No? O algo, o m'ho paregut això. Pot ser. Què cojo? Sí. Què dius? No, no, no. Jo no he sentit res. No he sentit res? No. Ahí dins, no? Jo m'ha cagat a punt, eh? Jo he cregut. Això no ho fa una persona, tio. Hola. Un poquet, no? Hola. ¿Qué dios? ¿Qué cojones estás haciendo? ¿O has sentido? ¿Qué hago este puto? Yeah, para, tío. ¿Qué cojones la puta? No. ¿Has dejado entrar algo así, gilipollas? ¿Yo qué me has dejado entrar? ¿Tú has entrado en el último? Joder. Tío, te voy a ver que no fue demasiado, tío. Tío, ¿y si entra algo, tío, eh? A ver, en serio, eh? Això no mola gent, això no mola gent. I estan apagant-se les veles, tio. Ja, però això... Això no mola, tio. Vale, a veure, si vols parem així. Sí? O vols que anem a veure alguna cosa? No, de conya. Home, no, jo no aixecaré més tota la meva vida. I mon pare no va estar a les 10, però tu vaig esperar una hora així. He posat au. Au? Ua, és que estic molt cagat, tio. Ah, vaig agarrar la càmera. I anem així ara... Amb qui vaig davant, tio? Home, tu t'has agravant. No res, no? Què cojones, tio? Què
cojones es eso? ¿Qué es eso? ¿Qué es eso, tío? Es un tío de escala. Y hay un bucarán ahí, tío, ¿eh? ¿Qué? ¿Qué estás enseñando? ¿Qué no? ¿Qué? ¿Qué es un bus? ¿Qué es un bus, tío? ¿Qué es un bus, tío? Era una broma. Era una broma, Guimero. Me está muy mal. Hostia, tío. El reconcinamiento. Bueno, veredicte de la broma. Joder, no, tío. Es que no me ha explicado. Y cuando me lo sabía, yo más chungo. Pobre, tío. Estaba para ti. La segunda puta broma. Me sent que està fat. Altra volta. Podem, ja val tot ja. Vaig a quedar-me sense amics. I sense cel, sonar intern. Però bé, és així el vídeo, espero que vos hagi agradat. No sense antes donar-li les gràcies a Jimmy de Nombre per haver participat en el vídeo i haver-se-ho agarrat en tan bon humor. I al meu amic El Moreno per haver participat i a la seva gosseta Windy, que ho feren de categoria, sí senyor. I bueno, jo també ho vaig fer de categoria, eh. A veure, Javier Bardem, mira quin actor estic fet. Estic fet tot un actorazo, per favor. Va a crear un currículum ja, perquè això no pot ser. I ara sí que em dirigis a vosaltres per ahir, espero que vos hagi agradat el vídeo. Doneu-li a like si així ha sigut. Doneu-li a like si voleu més bromes d'estis, bromes de càmera oculta o coses similars. I et vegem en el pròxim vídeo, que ja estic agarrant-me el ritmet. Una setmana així, una setmana també, però bueno, estic on fire, és que això no pot ser. Però bé, me callo un mes i et vegem en el pròxim vídeo, per a elles. Ale, ale, ale!